I aquest matí alcaldes del Pirineu i propietaris de boscos i zones rurals s'han concentrat al port del Cantó per denunciar la nova Agència de la Natura, que el govern preveu aprovar el 17 de juny. Serà una agència que buscarà conservar la biodiversitat i el patrimoni natural. Denuncien que no s'ha comptat amb la gent del territori per aquesta nova institució, que per molt suposarà, diuen, més burocràcia i menys poder de decisió. Per tot plegat, demanen que s'ajorni la llei que ha d'aprovar aquest ens públic. Estem aquí com a rebuig de com s'ha plantejat aquesta agència. La forma de governança és un problema de governança. No pot ser que una agència estigui gestionada i controlada sense tindre present i menys tinguent a la gent del territori. Una agència que duplicarà les autoritats ambientals i generarà molta més burocràcia i dificultat per lo que són les empreses i la gestió del dia a dia de tant les empreses agrícoles com ramaderes. Una agència concebuda per treballar pel territori i amb el territori. Sembla que hi ha desconfiança i la puc arribar a entendre. Jo només puc oferir feina i feina perquè l'agència es guanyi la confiança dels pagesos i dels ajuntaments.